El que sí que podríem fer és que, aviam, tenim amb nosaltres un company nostre que és en Xavi Cañabate. Aviam, perquè la gent ens entengui... Xavi, vine un moment, que parlarem una estona. Mireu, TV Anglès, en aquestes eleccions municipals, per fer tot el que ha fet, ha hagut de menester importants mitjans tècnics. Vàrem fer el programa de les eleccions en directe des del pavelló d'esports i això va requerir desplaçar una unitat mòbil fins allà i fer tota una sèrie d'instal·lacions perquè la gent des de casa seva pogués veure en directe el recompte. El responsable de que tot funcionés bé, al igual que avui l'unitat mòbil que s'ha desplaçat a l'Ajuntament i ara en aquests moments fins aquí als jardins de Can Cendra, doncs és el nostre company en Xavi Cañabate. Gràcies a ell, totes aquestes connexions han estat possibles i ara ens farà 5 cèntims de tot aquest complicat servei tècnic. Xavi, bon dia. Hola, bon dia. Doncs sí, com molt bé dius tu, Esteve, ha sigut una tasca complicada, vull dir, hem tingut de fer un moviment bastant gros. El primer que ens va costar va ser moure el satèl·lit eix passat perquè tothom des d'Anglès pogués veure la tele en condicions. Això vam haver de llogar unes grues grandioses per poder moure el satèl·lit i tot aquest desplaçament que hi ha hagut aquests dies. Hem tingut un desplaçament d'unes 20 furgonetes, 2 helicòpters, a part de la Policia Municipal, Mossos d'Esquadra i l'Exèrcit. Tot això ha sigut gràcies a la unitat forta que han fet l'equip de TV Anglès al capdavant de tot això. Llavors hem sigut entre 220 i 225 persones que tot això ha sigut en coordinació per la meva part i tot l'equip de TV Anglès, i tot aquest gran moviment ha estat possible gràcies a tota aquesta infraestructura que hem muntat aquests dies. Llavors tot això hem pogut donar una senyal d'uns 2.325 MHz de senyal perquè tota la gent pugui rebre tot això amb un rigorós directe, amb un desplaçament de 15 unitats mòbils en tots els punts d'Anglès i un suport tècnic per part dels 2 helicòpters que ens han acompanyat durant tot aquest muntatge. Ha sigut una tasca dura, moltes hores, ens ha ocupat molt de temps, però ens sembla que ens podem sentir realment orgullosos de tota aquesta cosa que hem pogut donar a la gent d'Anglès perquè pogués veure tot aquest programa en rigorós directe. Molt bé, doncs ja, aviam, des de dalt de l'estudi sembla ser que el company Antoni vol fer una apreciació. Endavant, Antoni. Sí. Sí, un moment. Allà. Hola Xavi, moltíssimes felicitats per la feina feta. La veritat és que hi ha hagut molta. La gent al final, quan veu a casa seva el programa, no sap ben bé què és el que s'ha tingut de fer perquè es pugui veure d'aquesta manera, i jo crec que seria interessant que expliquessis amb una miqueta més de detall les anècdotes i el que vam patir perquè la senyal arribés a les cases de tota la gent d'Anglès. Sí, això va ser una tasca molt difícil. Estaria bé que s'expliqués això. Sí, realment, com diu Antoni, ha sigut un treball en equip, vull dir, no com a encarregat de tot aquest muntatge, però no em volia posar les medalles, sinó ha sigut una tasca d'equip, i el que deia ara Antoni, el difícil va ser quan vam tenir la grua muntada per moure ja el satèl·lit, ens faltava 1 metre, i llavors ens havíem deixat la caixa d'eines a baix, no? Llavors va ser tota una cosa difícil, perquè ens la vam haver de pujar amb una altra grua, vam haver de llogar una altra grua perquè ens pugessin la caixa d'eines. Tot aquest sistema que es va muntar va ser algo excepcional que poder no es veurà mai més a la vida, i llavors quan ja ens faltava 1 metre per arribar al satèl·lit, el satèl·lit va començar a girar i ens va quedar enfocat per l'altra banda. Llavors tot això ens va crear una sèrie de problemes que vam tardar aquests 15 dies que nosaltres la setmana que ve havíem de fer aquest programa a les nits, i per això hem hagut de retrasar tot aquest programa per dedicar-nos exclusivament al tema de les eleccions. El satèl·lit, penseu que es movia molt ràpidament, llavors vaig haver Antoni es va posar al parapent i el vam haver de deixar anar amb una impulsió forta que enganxés no sé si us ho podeu arribar a imaginar, tot el muntatge. Imagineu-vos Antoni i jo enfilats a la grua, Antoni amb el parapent, esperant que hi hagués una propulsió d'aire calent. Antoni va sortir disparat i amb els cables preparats, no sé si us ho podeu imaginar, però Antoni amb el parapent volant, amb els cables ja per connectar i per poder girar el satèl·lit,
i quan el teníem ja encarat, li va fer un rebuf, sabeu allò, els que sou entesos en parapent, li va fer un rebuf i en Toni va baixar 25 metres en picats, que realment ho van passar tots malament. Sort que Toni portava el paracaigudes d'emergència, el va activar, va fer una altra inflada i llavors va ser quan van poder fer la connexió amb el satèl·lit Hispasat. Tot això ha sigut una tasca, realment tothom aquí s'ha jugat la vida, en Toni un dels primers, i van poder fer aquest moviment de satèl·lit Hispasat que ens ha donat aquesta senyal realment bona per tots aquests dies. Sí, jo en dono fe, s'ha fet un muntatge espectacular per poder emetre així en directe. I ara passaríem a una altra vertent d'en Xavi. En Xavi tots aquests dies ha estat formant part com a cap, com a jefe, per dir-ho d'alguna manera, dels serveis tècnics. A partir de dimecres agafa les rendes ell i un altre company de TV Anglès, concretament en Lopi, per fer un programa cada dimecres a les 10 del vespre que es dirà La nit XL, presentat per ell mateix. Ens podries explicar una mica, per tota aquesta gent que ens està veient, en què consistirà aquest programa que recordem, cada dimecres a les 10 del vespre es farà? Sí, no us ho puc explicar. És secret. Top secret, però us puc fer 5 cèntims. Doncs 5 cèntims. No, realment ens agradaria fer un programa cada dimecres. Hem posat cada dimecres i potser serà els dimecres que puguem, perquè realment per fer un programa ens ocupa moltes hores de feina i el que no disposem és d'hores. Ara tothom plega tard i per fer aquest muntatge ens calen hores. Intentem fer un programa que volem que la gent d'anglès participi, com el que estem fent fins ara a TV Anglès, que la gent ens truqui, col·labori, i volem fer un programa cooperativa, un programa que la gent hi participi i s'hi senti de la tele com nosaltres ens estem sentint ara. Vull dir que no som professionals ni molt menys i estem fent una tasca que ens ho passem bé i volem que la gent faci el mateix que nosaltres, només això. Molt bé, doncs Xavi, moltes gràcies per aquestes paraules, ens seguirem veient.